Desitjàvem que t'evaporessis, perquè ens has tapat la boca. Ens has posat barreres. Ens has induït por. T'has endut éssers estimats. Ens has privat d'emocions compartides, d'oportunitats laborals. Ens has confrontat, però no ens has vençut. Me han ayudado mucho, bastante, aconsejándome y de todo, hablando de, y tranquilizándome. I que feies feinetes també a casa? Sí. Què feia? Sí, em feia treballar alt. Més comunitat que mai. Fundació El Maresme. Junts construïm futur.